Els treballadors de la neteja viària de Vilanova i la Geltrú podrien començar a prestar el servei de forma internalitzada a través de la Companyia Municipal d'Aigües l'1 de juny amb una convocatòria de vaga. L'Ajuntament és coneixedor d'aquesta proposta de vaga que hi ha sobre la taula per la preocupació dels treballadors respecte al conveni acabat de renegociar amb Valoriza. Des de l'executiu asseguren que es garanteixen totes les condicions econòmiques i socials dels treballadors. Les escoles vilafranquines preparen la jornada intensiva del setembre amb moltes incerteses. Els centres educatius comencen a treballar en l'inici del proper curs avançat el 5 de setembre i amb la novetat de la jornada intensiva i les activitats lúdico-educatives que han d'organitzar. Un seguit de propostes que han generat protestes dels sindicats i personal del sector de l'educació. Seguiment desigual de la vaga d'educació avui al Vendrell, que ha tingut major incidència als centres de secundària. En aquest sentit, docents i alumnat de l'Institut Baix Penedès han participat d'una tancada i reivindicativa. Què tal, com estan? Comencem l'informatiu del Gran Penedès a Vilanova i la Geltrú. El govern de la capital del Garraf ha descartat finalment la internalització del servei de jardineria i el ple d'aquesta setmana aprovava el procediment per impulsar un nou contracte del servei. El que sí que s'internalitza, i sembla que ara sí, ja es farà efectiu, és el servei de neteja viària de la ciutat. L'1 de juny és la data fixada perquè es comenci a prestar el servei a la ciutat, que ha de millorar, assegurant, la sensació de neteja a Vilanova perquè es preveu ampliar maquinària i passar a un model més mecanitzat. L'inici del servei municipalitzat, tot just d'aquí una setmana, arriba, però, amb una possible vaga. Els treballadors de la neteja viària de Vilanova podrien començar a prestar el servei de forma internalitzada a través de la Companyia Municipal d'Aigües l'1 de juny amb una convocatòria de vaga. Tot i que a dia d'avui l'Ajuntament no ha rebut cap comunicació oficial al respecte, sí que són coneixedors d'aquesta proposta de vaga que hi ha sobre la taula per la preocupació dels treballadors respecte al conveni acabat de renegociar amb Valoriza, l'empresa que prestarà el servei fins al dia 31 de maig. Des de l'executiu asseguren que jurídicament no es pot aplicar aquest conveni en l'empresa pública, però es garanteixen, diuen, totes les condicions econòmiques i socials dels treballadors, tal com consta l'acord de subrogació. Des del govern entenen que no hi ha motiu per fer una vaga i asseguren que els treballadors poden estar tranquils. Es mantindrà la jornada, es mantindran les categories que tenen, evidentment el salari, no, tots els plusos, es mantindran les vacances que ja tenen doncs, sol·licitades a Valoriza i tots els permisos, i tot igual no, que ara. El que passa que això serà dintre del paraigües del conveni sectorial estatal de neteja viària. Jo crec que aquí hi ha hagut una mica de distorsió, malentès, per part d'alguns sindicats, no? que han dit als treballadors que això no es mantindria i que perdrien drets que han adquirit durant els últims anys. Això no és cert, nosaltres mantindrem totes les condicions, no només les mantindrem, sinó que a partir del dia que ja siguin treballadors de la companyia, el nostre compromís és asseure'ns i negociar una millora d'aquestes condicions. Els treballadors que es traspassen directe són 57, amb el temps aquest que hi ha hagut entre un procés i l'altre, doncs hi ha hagut una ampliació de plantilla a través de Valoriza, alguns de serveis o d'administració que no passen, però sí que els consolidem i per tant doncs els hi blindes el seu lloc de treball a través de la recollida de residus, que és un servei que segueix encara doncs, adjudicat amb aquesta empresa, i al moment de que es faci la nova licitació, que es torni a obrir aquesta licitació, doncs, aniran subrogats amb aquest altre servei, que són les persones administratives que estan atenent doncs, ara la recollida d'andròmines al carrer, que estan donant l'atenció més de recollida que no de neteja. A partir de l'1 de juny es farà efectiva la internalització del servei de neteja viària a la ciutat, també de les platges. Serà un canvi del model de gestió i també del mateix model de neteja que actualment, reconeixen des del govern, havia quedat obsolet. S'aposta amb la municipalització per una major mecanització de la neteja i més intensiva que es notarà assegurant els carrers. Però no des del primer dia, perquè d'entrada hi arribaran només una quinzena de vehicles que passen de Valoriza a la Companyia Municipal d'Aigües.
Aniran arribant progressivament als nous vehicles un total de 17. 7 màquines escombradores. Actualment només n'hi ha una prestant el servei. 7 vehicles elèctrics amb equip de neteja. 2 furgonetes amb aigua a pressió i un camió. Tot un repte per la companyia municipal d'aigües, que sumarà la 50ena de treballadors seus actuals, que ja el 2004 van afrontar una internalització, els 57 treballadors de la neteja provinents de Valoriza. Tornem a trobar-nos en una situació no anòmala, però similar a la d'aquell moment, i totes aquestes situacions, doncs, lògicament, provoquen nerviosisme, provoquen por, provoquen situacions d'estrès, i doncs bé, el que entenem és que hem de començar a caminar el més aviat possible, que tothom ho vegi com una oportunitat, no com una amenaça, perquè inicialment la gent ho veu com una amenaça, això és així. Intentarem fer-ho de la millor manera possible i que tots entenguin, doncs, que forma part d'un nou servei, que es confia en la companyia d'aigües per la trajectòria que portem. El món de l'ensenyament a Catalunya viu avui una nova jornada de vaga que ha estat seguida de forma molt minoritària. Això no treu que el sector estigui en aquests moments expressant molts motius per al seu malestar. Per exemple, pels canvis de cara al proper curs, amb l'avançament de la data d'inici, la jornada intensiva al setembre i els canvis curriculars. La recta final d'aquest curs 2021-2022 s'ha vist alterada per l'anunci que va fer el departament ja fa uns mesos de canvis de cara al proper, principalment l'avançament de la data d'inici, la jornada intensiva que es farà al setembre i els canvis curriculars que afecten alguns cursos. Un seguit de propostes que han generat protestes dels sindicats i personal del sector de l'educació, però també preocupació i incertesa en les direccions dels centres que han de plasmar aquests canvis. La directora de l'escola Pau Boada de Vilafranca, Imma Badell, explicava que van rebre les propostes amb sorpresa i que ara per ara encara tenen poca informació sobre com s'ha de dur a la pràctica. Sobre la jornada intensiva durant tot el mes de setembre, comenta que el departament és qui hauria de portar el monitoratge, però que la programació i la gestió d'aquestes activitats lúdico-educatives de tarda l'han de fer des de la direcció. Sí, doncs la idea és que des del Departament d'Educació es demanarà que fem una proposta de caire lúdico-educatiu, la qual hauria de passar per Consell Escolar, hauria de figurar també en les nostres programacions generals anuals, a final d'any hauríem de fer-ne la corresponent avaluació a la memòria anual de centre, i tot això, clar, nosaltres estem acostumats a fer-ho amb qüestions lectives i curriculars, no? Però els extraescolars, doncs, no estem avesats, no estem acostumats a gestionar-los. Badell apunta que el sector de l'educació, com bona part de la societat, sortia ara de 2 anys complicats arran de la pandèmia i que s'esperava que aquest curs pogués ser el de recuperar la normalitat. Des del centre s'apunta també un cert esgotament per molts anys de retallades, que ara amb les darreres propostes que ha fet el departament, sense pràcticament consens amb el sector, han fet esclatar les protestes. En aquest sentit, Yolanda Bertran, directora de l'escola Mas i Parera de Vilafranca, comenta que iniciar el curs el 5 de setembre no és un problema, un cop ja s'ha assumit i començat a treballar per planificar-ho. Una altra qüestió és el tema de les extraescolars durant les tardes del mes de setembre. El problema és que hi ha moltes coses que el departament encara no ens ha dit. Estem d'acord en que s'avanci, doncs, el curs el dia 5 de setembre, perquè és veritat que l'estiu pels alumnes, no pels mestres i els equips directius, doncs és més curt, però i ens sembla bé que s'avanci. Però de la manera que s'ha fet potser no és del tot adient, perquè veiem que igualment estaran al mateix horari i en canvi a nosaltres organitzativament, doncs, ens aporta molta més feina, no? Perquè hem de preparar unes activitats juntament amb una empresa externa que encara no sabem quina serà, o que s'està treballant des del departament, per fer unes activitats de lleure educatiu que no són ben bé en el nostre àmbit, però que sí que haurem d'estar, doncs, organitzant-les, mirant a veure quina programació es fa, quines activitats. Bertran recorda també que des del 2020 a les escoles no es pot treballar amb normalitat. Primer ha estat a causa de la pandèmia i ara aquests darrers mesos per la tensió que ha comportat els anuncis fets per al departament, sumats a les retallades en el sector dels darrers anys. Però continua sent, doncs, un any de canvis, de coses que es decideixen a l'últim moment,
de novetats i que anem retallant plantilles, anem retallant hores de coordinació, hores de suport a la inclusió, doncs també no acaba d'estar clar quin suport tindrem amb aquestes hores de tarda de lleure educatiu. Per tant, són complicacions que estan tensant una mica doncs, la situació a nivell de col·lectiu, tant d'equips directius com de professorat i les famílies, no? I el que volem tots doncs, és ens estimem la nostra feina, és una feina que la tenim molt endins i que volem el millor pels nostres alumnes, però amb les condicions actuals que hi ha doncs, és molt difícil poder donar el que necessita cada un d'ells o d'elles. No tot són coses negatives, ja que Imma Badell apunta que l'avançament a l'inici de curs ha comportat també el compromís del departament de tancar les plantilles dels centres de cara a l'any vinent, a finals de juny, i això els ha de permetre poder-se planificar una mica millor. En el moment que es va anunciar aquest avançament de calendari del curs escolar, el que sí que es va demanar és que tinguéssim les plantilles ja del curs vinent a finals de juny, que abans es publicaven a finals de juliol, i aquí sí que hem de dir que el departament ha estat coherent i està treballant molt de valent en aquest aspecte, i la idea és aquesta, no? Que 30 de juny sabrem ja les plantilles del curs vinent i la primera setmana de juliol podrem treballar una miqueta. És un avançament de tasques, no? Part de les tasques que fèiem abans la primera setmana de setembre ara s'esdevindran la primera de juliol. Tot just queda menys d'un mes per acabar aquest curs 2021-2022 i tot i que en molts casos les direccions tinguin ja al cap l'inici del proper, s'ha de fer el tancament i balanç de l'actual abans de juliol. Dimecres de vaga avui al sector educatiu, que manté com a reclamació principal la dimissió del conseller Josep González Cambray. El Vendrell ha tingut un seguiment desigual amb major incidència als centres de secundària. En aquest sentit, cal destacar la jornada prèvia que s'ha viscut a l'Institut Baix Penedès. Professorat i estudiants han preparat una tarda lúdico-formativa que ha acabat amb una tancada. L'Institut Baix Penedès ha preparat aquest dimarts una jornada prèvia a la vaga convocada pels sindicats del sector educatiu el 25 de maig. Una vintena de persones, entre docents i alumnat, ha participat d'una tancada a les instal·lacions del centre, on s'han realitzat diverses activitats tant formatives com culturals. Continuem amb les reivindicacions davant la manca absoluta de diàleg de la conselleria, tot i que això no es nota perquè tenen un equip publicitari molt important i cada cop que ells decideixen no parlar, expliquen que qui ha decidit no parlar han estat precisament els representants dels treballadors d'ensenyament, que són els sindicats. Davant d'aquesta manca absoluta de diàleg es continua una jornada de lluita, en aquest cas una vaga general educativa. A partir de les 7 de la tarda ha tingut lloc una xerrada de debat a càrrec de l'analista de sistemes educatius Xavier Díez, amb una ponència que ha dut per títol Com hem arribat aquí. A continuació, el duet All Folk Freaky Folk ha amenitzat el vespre abans del sopar de Carmanyola. Finalment, tant professorat com estudiants s'han tancat a l'institut per viure plegats la jornada de vaga de l'endemà. Els primers treballs d'execució del projecte de l'autòdrom a Sant Pere de Ribes està previst que puguin començar dins aquest 2022, segons l'Ajuntament ribetà. D'aquesta manera, l'autòdrom començaria a agafar forma al mateix temps que es va treballant en el procés urbanístic del sector de Can Jove i del que ha de ser el futur clúster empresarial dedicat a la indústria del fred. Aquests són els tres grans projectes urbanístics en els que s'està treballant just quan arribem al darrer any de mandat. Per al govern ribetà, aquests són projectes que han d'afavorir el desenvolupament econòmic i empresarial del municipi. El projecte de l'autòdrom a Sant Pere de Ribes es troba ja en la seva fase final per a l'obtenció de les autoritzacions necessàries per tirar endavant. I l'Ajuntament ribetà preveu que d'aquí uns mesos ja podrien començar les primeres obres d'adaptació del terreny per reconvertir l'antic autòdrom en un espai de competicions equestres internacionals i de referència del món del vehicle clàssic, amb oferta hotelera pels usuaris de l'equipament.
Un projecte que fins ara ha generat el rebuig d'una part dels grups de l'oposició i d'algunes entitats ambientalistes. Un malestar que recorda també el que tenen aquests mateixos actors davant el desenvolupament del sector de Can Jove. Si la setmana passada el grup municipal de Construïm denunciava que no veia el projecte cap relació amb l'activitat sociosanitària i que les vivendes que s'hi preveuen seran de l'estanding, el govern ribetà ha defensat avui que darrere Can Jove hi ha una aposta municipal per afavorir habitatge públic i preus assequibles. Quan abans parlava de que un dels capteniments de l'equip de govern era proporcionar habitatges assequibles, és justament perquè part d'aquesta modificació el que es tracta és de modificar perquè hi hagi més habitatges assequibles i protegits, i això té una regulació també en el preu, i menys de renta lliure, que serien més del mercat privat. Però el de l'Autòdrom i el de Can Jove no són els únics projectes urbanístics en els que es treballa. L'Ajuntament ha aprovat recentment una modificació del planejament general per al desenvolupament al polígon de la Vilanoveta d'un clúster industrial dedicat a la cadena del fred, una iniciativa en la que també hi té un pes important l'empresa ACO. És un projecte molt interessant perquè en aquest rum-rum que hi ha a la societat de com abordem la reindustrialització, en aquesta, el que cada vegada es posa més de manifest és que les empreses, la indústria, busca pols d'activitats específiques. El regidor d'Urbanitzacions de Sant Pere de Ribes, Fran Perona, també ha avançat avui que l'Ajuntament encara espera resposta del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, confiant que li doni la raó sobre el mur que va construir a Rocamar a petició de l'Agència Catalana de l'Aigua i que una sentència recent d'un jutjat obliga a enderrocar. Els ajuntaments de Canyelles i Olivella han posat en marxa un programa d'inserció laboral destinat a persones que tenen dificultat per accedir al mercat de treball. Són uns plans d'ocupació que es fan conjuntament amb el Consell Comarcal del Garraf i han permès contractar durant un any 7 persones d'aquests dos municipis. Una de les novetats és la durada d'aquestes contractacions i la incorporació de nous perfils professionals. La Juani Torres treballa des de fa uns dies d'assistent i acompanyament a persones grans. És un perfil nou que s'ha creat arran dels resultats d'un estudi sobre la solitud no volguda que es va realitzar durant la pandèmia al municipi d'Olivella. La seva funció és acompanyar l'usuari en tasques com la compra, acompanyaments a metges o bancs, els ajuden a l'hora de demanar cites prèvies o fins i tot els poden donar un cop de mà en el manteniment del jardí. És un perfil a mig camí entre l'auxiliar de la llar i la treballadora social i se l'ha contractat per un any en un pla d'ocupació que han activat el Consell Comarcal del Garraf conjuntament amb els ajuntaments de Canyelles i Olivella. Bueno, pues a esta edad es un lujo. ¿Qué quieres que te diga? La oportunidad que nos ha dado el ayuntamiento es genial, genial, porque vuelves otra vez al mercado, te hace ilusión, muchísima ilusión de volver a trabajar, cotizar, que es imprescindible. Aquest nou pla d'ocupació ha fet possible la contractació de 7 persones, 4 a Olivella i 3 a Canyelles. La novetat és que aquest cop la durada del contracte és d'un any i no de 6 mesos, com fins ara. Que els programes que s'havien fet prèviament aquí, des de l'any 18, eren contractes que tenien un període de 6 mesos. Ara estem parlant d'un programa que permetrà un contracte de treball per a aquestes 7 persones per un període d'un any, un període de 12 mesos. Per tant, això vol dir que és un conveni que abarca 2 anys, aquest 2022, i que s'allargarà fins al 2023. Una altra de les novetats és que els nous contractes seguiran el barem econòmic del conveni laboral de cada ajuntament. I s'ha incorporat una nova prioritat: les persones majors de 52 anys. Situacions no volgudes, no? Coneixem tots que empreses han plegat i persones que no haguessin pensat que tindrien que tornar al mercat laboral avui és una necessitat. Creiem que la feina és un repte. Jo sempre he dit que una de les tasques que no deixaré de lluitar és perquè la gent trobi feina, sigui quina sigui l'edat. Avui per avui cadascú, la feina dona oportunitat, dona convivència, dona dignitat. A Canyelles, 2 dels 3 treballadors s'incorporen a la brigada municipal i la tercera a serveis generals de l'Ajuntament. A Olivella, a part del perfil nou que ocupa la Juani Torres, s'ha incorporat un auxiliar de la llar i 2 peons de la brigada.
Fa 8 anys que l'associació Admactub du a terme un projecte d'investigació davant la costa catalana per estudiar la vida dels rorquals comuns. Aquestes grans balenes fan parada a les costes del Garraf durant la seva ruta migratòria per alimentar-se. Estudiar el seu comportament i les condicions que fan possible la seva presència a la costa catalana són alguns dels objectius del projecte Rorqual. També estan estudiant com evitar un altre dels perills de l'espècie, les col·lisions amb vaixells. És la imatge d'un rorqual comú presa amb una càmera tèrmica, el que permet detectar a prou distància l'exemplar mentre s'alimenta. L'associació Admactub està en fase de proves d'aquesta tecnologia en el marc del projecte Rorqual, ja que permetria evitar bona part de les col·lisions que pateixen aquests cetacis amb vaixells mercants i que són la principal causa de mortalitat d'aquestes balenes. Els rorquals fan parada per alimentar-se davant les costes del Garraf entre març i maig. El fet que s'alimentin prop de la superfície i la velocitat dels mercants fa que sigui difícil detectar-les a temps i evitar aquest tipus d'accidents, especialment en mesos de molta concentració d'aquests animals en zona de ruta comercial. Des de l'associació que estudia aquests cetacis es demana una regulació del trànsit marítim per la conservació de l'espècie. Nosaltres el que proposem és, primer de tot, és informar. O sigui, si no aconseguim que la gent sàpiga, i en aquest cas doncs, els mercants, els capitans, sàpiguen que hi ha aquesta situació, és difícil que es pugui evitar. La segona part és també doncs, comunicar a nivell internacional, o sigui, l'Organització Marítima Internacional, que és qui determina on hi ha uns canals de pas, realment doncs, es podria determinar doncs, quan s'han d'allunyar la costa els mercants i no passar tan a prop de costa, que és on realment hi ha el més alt risc de col·lisió. I per última banda, doncs, intentar detectar les balenes. És un sistema de càmeres tèrmiques. Amb el sistema tèrmic podem detectar la balena quan respira, quan treu el cos, i es pot veure a prou distància com perquè una embarcació pugui canviar el rumb i evitar aquesta col·lisió. Aquesta ha estat una bona temporada pel projecte d'investigació d'Admactub. Les condicions climàtiques enguany han afavorit que els rorquals hagin trobat l'alimentació adequada davant la costa del Garraf. Admactub ha registrat aquest 2022 més de 200 albiraments de rorquals. Se n'han identificat una vuitantena, el 70% dels quals eren nous exemplars. O sigui, una de les coses més importants que podem i estem demostrant és que la costa catalana és una zona d'alimentació d'aquestes balenes. Per això venen, realment venen durant aquests mesos de primavera perquè les condicions són adequades per alimentar-se. Llavors, gràcies a l'ajut dels pescadors de totes les confraries catalanes ens estan sempre informant i sabem més o menys com es distribueixen. Val? Igual que això, doncs, gràcies també a un software, el Time Zero de Maxi, estem posant a terme també, portant a terme a veure les condicions oceanogràfiques que fan que es canviïn aquestes situacions. L'any passat les balenes estaven més a prop de terra, aquest any estan més lluny, i això depèn dels corrents i dels factors oceanogràfics que condicionen l'aliment. I doncs, això també és el que estem treballant amb aquest software per poder determinar aquests canvis i poder una mica avançar-nos als canvis que puguin afectar a les balenes, com poden ser els canvis climàtics, com ara mateix doncs, les pujades de temperatures. L'Associació contra el Càncer en Perth ha presentat el seu nou vehicle que substitueix l'anterior per guanyar en seguretat i comoditat. En Perth ofereix un servei de transport col·lectiu coordinat amb el Servei d'Oncologia Radioteràpica de l'Institut Català d'Oncologia, que compta amb el seguiment mèdic del Consorci Sanitari de l'Alt Penedès i el suport del voluntariat. En Perth presenta el seu nou vehicle, que substitueix l'anterior per guanyar en seguretat i comoditat. L'Associació contra el Càncer treballa per millorar la qualitat d'atenció donada a les persones que pateixen aquesta malaltia durant les diferents fases. La seva funció principal és un servei de transport col·lectiu coordinat amb el Servei d'Oncologia Radioteràpica de l'Institut Català d'Oncologia, que compta amb el seguiment mèdic del Consorci Sanitari de l'Alt Penedès i el Garraf i el suport de voluntariat. Ara, en Perth ha adquirit, gràcies a la col·laboració d'ajuntaments, entitats i empreses, una nova furgoneta que substitueix l'anterior per guanyar en seguretat i comoditat per als usuaris. Sí, guanyen dues qüestions bàsiques. En seguretat, perquè és un vehicle nou, d'una categoria molt superior al que teníem, i per tant és molt important el tema de la seguretat. I per l'altra, la comoditat. Els seients, per exemple, de l'altre vehicle són seients fixes, aquests són seients debatibles, són molt més còmodes,
i tot el condicionant d'aire condicionat i de calefacció per l'hivern, doncs són sistemes més actualitzats, més potents. L'àmbit d'actuació de l'entitat és comarcal, donant cobertura a tots els habitants dels 27 municipis de l'Alt Penedès amb càncer i que necessiten fer tractament de radioteràpia a l'Hospital Duran i Reinals de l'Hospitalet de Llobregat. Nosaltres tenim conveni amb tots els ajuntaments i el que fem és tenim uns punts de recollida fixes, Vilafranca, Sant Sadurní i altres llocs, i si es dona el cas de la necessitat de que algú des de casa seva se l'hagi d'anar a buscar o no pot utilitzar alguna mena de transport per anar a aquests punts de recollida, doncs se'l va a buscar fins i tot si cal a domicili i se'l torna a domicili. El vehicle té 17 places, igual que l'anterior, i ha costat 75.000 euros. En esport s'han sortejat ja els encreuaments de la fase prèvia de la Copa Ràdio Vilafranca de futbol que comença dissabte. La seu de la delegació de la Federació Catalana de Futbol, el Penedès Garraf, a Vilafranca, ha estat l'escenari del sorteig. La seu de la delegació de la Federació Catalana de Futbol, el Penedès i Garraf, de Vilafranca, ha estat l'escenari del sorteig de la Copa Ràdio Vilafranca 2022. Ja han quedat fixats els enfrontaments de la fase prèvia que tindrà el seu tret de sortida aquest mateix dissabte al Camp de l'Espirall. En aquesta primera fase, que només disputen els 8 millors equips de la quarta catalana, la sort ha deparat els següents enfrontaments. Obrirà l'edició d'enguany el duel entre Molanta i Can Cartró, aquest dissabte a 4:45 de la tarda. El segon partit d'aquesta primera jornada enfrontarà el Sant Sadurní i l'Hortonenc, diumenge a les 7 de la tarda. Set dies més tard, el dissabte 4 de juny, torn pels segons partits d'aquesta fase prèvia. A les 5 de la tarda, Quintinenc Gelida. I l'últim dels duels del cap de setmana serà el Sant Pau Martinenca, a les 7. Uns partits que cobriran les càmeres de Penedès Televisió i que s'oferiran a través de les nostres pantalles durant les properes setmanes. Aquesta setmana s'han reprès els concerts de la Cantània amb els alumnes de sisè de les escoles penedesenques. La Cantània és una activitat de sensibilització i aprenentatge musical adreçada a l'alumnat de sisè de primària de les 10 escoles de Vilafranca i de 3 escoles de la comarca. Els alumnes d'enguany han treballat les peces musicals compostes per Josep Maria Guix i els poemes del penedesenc Jordi Llavina. La Cantània és una activitat de sensibilització i aprenentatge musical adreçada a l'alumnat de sisè de primària de les 10 escoles de Vilafranca i de 3 escoles de la comarca. El projecte és una producció de l'Auditori de Barcelona que arriba també a moltes altres ciutats catalanes i alguna de la resta de l'Estat. Després de 3 anys aturada per la pandèmia, la Cantània s'ha recuperat amb la participació de més de 670 nens i nenes que han estat acompanyats de músics professionals. El regidor de Cultura de l'Ajuntament de Vilafranca, Ricard Rafecas, valora positivament el fet de reprendre una iniciativa que aglutini els alumnes de les escoles penedesenques. Bueno, em sembla una meravella, sobretot tenint en compte que després de 2 anys de pandèmia en què no s'ha pogut fer, ara es recupera amb normalitat, i per tant ja portem, segons anys, 32 o no sé quants, molts, de manera que és una demostració més de la Regidoria de Cultura que s'està amb les escoles de Vilafranca i s'aprofita el talent de la canalla i dels grans. Els alumnes viuen amb molta emoció poder pujar als escenaris amb els nens i nenes d'altres escoles. El Fèlix Ill va participar a la Cantània quan feia sisè de primària i recorda l'experiència molt positivament. Doncs em va semblar molt interessant perquè m'ho vaig passar molt bé i crec que és un projecte que al participar en moltes escoles i tenir molts amics arreu de Vilafranca i t'hi pots trobar, doncs és un projecte molt maco que trobes molts amics i que t'ho passes molt bé fent-lo i crec que és molt, molt xulo. Enguany, la Cantània ha endinsat els alumnes de sisè a la història de la Clara, una jove que entra amb la seva àvia dins les obres d'art, un món màgic i meravellós on s'alteren les distàncies i el temps corre a una altra velocitat. Els alumnes de l'edició d'enguany, la 18a, han treballat durant tot el curs les 24 peces musicals compostes per Josep Maria Guix i els poemes del vilafranquí Jordi Llavina. La mare d'un dels participants, Fojuguet, apunta que els estudiants estan molt motivats amb el projecte. És un projecte molt xulo, trobo, i més que faci tants anys que dura i que es faci, és molt bon senyal. Per tant, totes aquestes iniciatives són superbenvingudes i que durin.
Entre els tres dies, alumnes de sisè de les 13 escoles tenen la possibilitat de pujar als escenaris i compartir amb tots els nens i nenes a través de la música la història de la Clara. La cantant ja ens serveix per arribar avui al final d'aquest informatiu del Gran Penedès i tornem demà amb més actualitat del territori de l'Alt i el Baix Penedès i del Garraf. Que vagi molt bé. Mm-hmm.